d'esplendent vellea, de màgiques aules dispostes a obrar la gran ensenyança que cal fer completa als que la desitgen volent-la captar. Alumnes que intenten dependre l'anganes, que sent de València no l'han coneguda. Almes sense taca, completament sanes, que avui necessiten de tu gran ajuda. M'emprengui al viatge, que nova pesquera t'aguarda ja presta no molt lluny d'ací. La mar valenciana t'espera contenta, navega en ta barca, t'aguarda el destí. Fes-me cas, soc deessa d'esta mar preciosa, ta nit sol desitja ton triomfo final. Avança, Josep, pronte ja l'aurora naixerà als arpegis de marxa triomfal. I en vindre el nou dia, ta missió exquisita haurà fet collita del fruit requerit. Avança, Josep, t'aguarda una amiga. Puja-t'hi a la barca que encara és de nit. Navega, navega, la mar valenciana és la teua amiga, però en ella hi ha una gran sorpresa que anhelant t'aguarda. La nova pesquera t'està esperant ja. Estén ja la xarxa, pesca de la història, nostra gran cultura i la llibertat.